El que ens ha portat bàsicament és que ha de tenir un impacte social. Els que més ens ha portat aquest projecte jo crec que és la consciència sobre el món. Una metodologia que ens és útil per estructurar els nostres projectes. Vam veure que les mares són les que més cuidaven. És el significat d'aprenentatge en sentit, bàsicament per buscar el per a què. Donar-li una nova vestida o com un nou vestit a aquest projecte. Per aplicar tots els nostres aprenentatges.